demanar-vos disculpes, perquè jo tinc molts dubtes quan parlo del fet cultural, contínuament. Bueno, demanar disculpes, però no, perquè crec que el dubte és el que s'ha de tindre sempre amb el fet cultural. Jo, de fet, quan vull parlar del fet cultural, faig cançons, no escric textos d'estos per explicar-los. Després també m'agradaria que pensareu que a mi jo voldria que així puguem parlar, perquè si no, no deixa de ser un espectacle. Jo dic la meva part i aplaudim i se n'anem. O sigui, intentem participar perquè a veure si entre tots ens traiem de sobre alguns dubtes que tenim sobre el fet cultural, que el fet cultural el fem tots. El títol d'això de què estem parlant és la cultura en el combat de les classes populars per l'hegemonia. Jo el que he volgut parlar és d'un exemple de pèrdua de l'hegemonia, d'una de les hegemonies, perquè jo crec que l'hegemonia cultural està feta d'una sèrie d'hegemonies conquerides i perdudes, i crec que va haver un moment determinat que vam tindre una certa hegemonia cultural, com jo ho entenc, igual el que jo entenc per a vosaltres no és hegemonia, i la vam perdre. I aleshores, com que no soc tampoc un teòric, però m'he inventat una teoria que és una teoria metafòrica, és una metàfora per a parlar del que jo pense que va produir aquella hegemonia i que pot continuar produint unes altres, que per a mi és la teoria de la pluja. Aquesta teoria la basa en una cançó del cantautor venezolà de música llanera Gino González, publicada el 2003, que es diu Del despecho a la alegría. Y digo así: del despecho a la alegría, llevando golpe y sonriendo, salimos con la colmena en los corazones tiernos, enjambre de abeja real, que esa no tiene veneno. Cada uno es una gota y todo es el aguacero. Esa és la teoria de la pluja. I la traducció per a nord-catalans i catalanoparlants monolingües és: del despit a l'alegria, portant cop i somrient, eixim amb el rusc en els cors tendres, eixam d'abella reial, que aquesta no té verí, cadascú som una gota i tots junts som l'aiguat. Doncs això, cadascú som una gota i junts som la pluja. I ser una gota està molt bé, però ser pluja és millor, i ho explique. Una gota es guita però no mulla. En canvi, la pluja mulla i fertilitza. És una teoria aplicable a l'educació, a la política, al treball, però també a la cultura comunitària. Està clar que cadascú i cadascuna dels que estem així som una gota i esquitxem tant com podem. Som la gota incòmoda que cau en primavera però s'evapora. Però també estic segur que totes i tots els que estem així volem mullar, culturalment almenys. La cançó és el nostre gènere autòcton, la paraula cantada que va néixer amb els trobadors. L'any 1959 s'enceta una de les etapes del gènere amb més repercussió internacional de la nostra cultura, que és la nova cançó. No cal que explique molt més, pràcticament tots tenim a casa vinils heretats dels pares que demostren la forta repercussió que va tindre també dins del país. Malauradament, a partir de l'any 78 es du a terme des dels partits polítics que encaren en un nou escenari una estratègia política destinada a ofegar i esmorteir aquesta veu, intentar fer perdre aquesta hegemonia d'un cert discurs que portaven una sèrie de cantants que tenien amplificada la seva veu en uns auditoris que eren bastant amplis. Això es concreta en la pèrdua de volum de contractació d'aquests artistes i la seva pràctica desaparició de l'espai públic de radiotelevisió i dels mitjans escrits, mentre es promociona altres artistes amb un discurs totalment diferent del que la nova cançó havia abanderat. Això es produeix a tot el país, des de l'ermisme al pujolisme. I parlo d'això perquè quan encetava el que jo volia explicar sobre les hegemonies estava redactant, m'he passat una setmana al COI fent un treball d'investigació per a una revista d'investigació que eixirà en març sobre l'Ovidi Montllor i he pogut reflexionar a través d'aquella figura del que va passar amb la nova cançó,
una etapa d'un gènere, com jo dic, que crec que va aconseguir una certa hegemonia del discurs polític en el nostre país de nord a sud. L'èxit de la cançó com a gènere i de la nova cançó com a etapa d'aquest gènere havia estat la construcció d'una hegemonia cultural des de baix contra el poder, era el franquisme, mentre que la nova hegemonia que es pretén implantar és una construcció des del poder per al consum dels de baix. I ara m'agradaria llegir-vos un text que he trobat interessant que diu així. Poc temps després de la mort del general Franco, moltes persones lligades als mitjans informatius van començar a posar en dubte la continuïtat de la cançó. La cançó que havia estat fins aleshores combativa, per entendre'ns. Jo només tinc 2 punts al respecte. Primer, la cançó no solament és un vehicle combatiu, també ho és cultural. Molts dels nostres grans poetes han estat cantats per companys i companyes meus. A més, les lletres pròpies i les músiques. Desmarcant-me jo, diré que la qualitat artística d'aquests companys és de bon tros superior a les mediocritats que s'acostuma a ventilar a tot arreu de l'estat espanyol, a ment dels nostres músics i conjunts. Segon, sembla ser que un petit canvi polític representa el paradís, on només caben cançons per acompanyar la nostra immensa felicitat. Quina felicitat? Quin paradís? Qui governa? Qui mana? Qui fa i desfà la mateixa dels mitjans informatius? Com s'entén un programa d'Almoina que ens va donar a uns quants malditos, com el Jo Canto, i que mai no se sabia quan el passaven? Quina publicitat i respaldament té el programa Cantares? Quina tela d'aranya nova s'està filant en contra dels components d'una determinada cançó? Per què? Quins interessos hi ha darrere de tot això? Epíleg. La democràcia arribarà per la cultura. Sense cultura tindrem una democràcia per fotre crits i poca cosa més. La cançó que ara es posa en dubte considera que és una expressió cultural de les moltes que hi ha i de les més directes. Apèndix. La democràcia arribarà per a la cultura un cop ben menjats i sense problemes econòmics. I d'això què? En parlem? Millor seguim cantant. Això és un text mecanoscrit de l'Ovidi Montllor de l'any 1978. Parla de 2 programes de televisió, un programa que es deia El Jo Canto, que va ser com una almoina per a posar aquesta cançó política, i després hi havia el Cantares, que era cançó folclòrica espanyola, que tenia molta més publicitat, repercussió, etc. Parlant amb amics de l'Ovidi, amics íntims, havia comentat, és una cosa que podreu veure en l'article que he fet, que ell tenia un paper que li havien filtrat d'unes directrius de Convergència que deia que s'havia d'acabar amb la cançó. Hi ha un text escrit directament. Però no és només una qüestió de la dreta, també va ser una qüestió del PSUC, on ell simpatitzava i que es va desvincular per aquest fet, i altres partits polítics. Això va ser el 78, abans de que aquesta gent que havia aconseguit una hegemonia política en part per una hegemonia cultural que havia significat la cançó, de sobte, com no podia instrumentalitzar aquesta cançó, va decidir que s'havia d'eliminar. Per tant, podem intuir que la construcció del discurs per al bandejament de la cançó és un procés que es produeix almenys al llarg d'una dècada, la dels 80, intentant fer confondre el gènere. La cançó, que és com el cinema, és un gènere híbrid, fotografia i so, etc. La cançó és un gènere híbrid de la poesia, de la paraula i de la música. I el format, intenten fer confondre el format, que és la cançó, amb el gènere, que és la cançó, amb el format, que és el cantautor, és l'ofici. I aquestes dues coses les intenten confondre amb l'etapa del gènere, que és la nova cançó. La nova cançó no és un gènere, és una etapa d'un gènere. I la cançó no és un tema de cantautor, la cançó la poden fer moltes altres expressions i amb molts altres formats. Aleshores, com s'identifica tot amb la nova cançó, tu eres nova cançó, és una etapa i l'etapa s'ha acabat. Ovidi Montllor, per exemple, naix després de la nova cançó, no forma part de la nova cançó. El que passa és que després no s'ha descrit
cap altra etapa de la cançó. S'ha dit, vosaltres sou la nova no sé què, no? Perquè, entre altres coses, perquè ja no té una visibilitat pública tan gran els cantautors com l'havien tingut. Bé, se fa aquesta confusió i després se proposa un format de cançó que és el rock, que és un format que va néixer al mateix temps que la cançó, en els anys 50, el rock, el grup de rock, i es diu que això és l'evolució del cantautor i per tant s'ha d'acabar amb l'ofici, no? Ja no amb el gènere sinó amb l'ofici. I impedint la coexistència dels dos formats de cançó. I després ja apareixen molts més formats. Una línia que repliquen els mitjans especialitzats i el que jo crec que és pitjor, un sector ampli dels moviments socials, encara en l'actualitat, concretat en una presència anecdòtica i amautoritzant dels cantautors i les cantautores als concerts organitzats, que això ha provocat també una mena d'autoodi nominal de la gent que fa cançó, de la gent que es dedica a fer l'ofici, que no volen que se'ls diguin cantautors. Per què? Perquè s'ha creat sobre aquell ofici una construcció d'identitat negativa, no? Concretament, la història de l'oblit i el bandejament de l'Ovidi Montllor ja el coneixeu. Ovidi era un cantant, rapsode i actor. Ningú li va impedir continuar expressant-se des del cinema o el teatre. Ho va poder fer tranquil·lament. De fet, si no hagués sigut pel cinema, segurament l'Ovidi Montllor no hauria pogut viure. Però la música sí, la cançó no podia expressar-se. Va començar a tindre a partir dels anys 80, que és quan publica l'últim disc, molts problemes amb les discogràfiques, una nul·la presència als mitjans i una reducció d'espectacles molt gran. Ja en el moment quan arriba el boom del rock català, que com sabeu també és una construcció des de dalt, a pesar dels artistes, el boom del rock català dels 90 que nosaltres coneixem és una construcció també des de dalt. Coses molt concretes, per exemple, l'Ovidi Montllor cobrava 200.000 pessetes, com a molt, era el seu tope, i els grups del rock català tenien un caché de 2 milions de pessetes i els grups que venien de fora de Madrid tenien un caché d'uns 6 milions de pessetes. La majoria dels concerts de l'Ovidi eren amb el Toti perquè no podia fer front a més sous i va passar de tindre un o dos concerts per setmana va haver un any que va tindre un concert, l'Ovidi. Nosaltres també tenim part de culpa de que l'Ovidi no tinguera concerts. Nosaltres ja estàvem aquí organitzant concerts i no cridàvem a l'Ovidi Montllor. I la teoria de la pluja per a mi és això, que cadascú som una gota i en principi no cal coordinació per a vessar-la. Cadascú de nosaltres pot vessar aquesta gota, però no mulla sinó cau una altra gota a sobre. Això és el que va passar en la nova cançó. Va ser una gota constant damunt d'una altra el que va fer que la cançó fora una etapa del gènere hegemònica que ens servira com un instrument per a vehicular les nostres idees. És més fàcil fer pluja per a la gent que té la màquina, però nosaltres encara no tenim la màquina de fer pluja i aleshores hem d'intentar aprendre com fem que les gotes es converteixen en pluja. Després de la mort de l'Ovidi hi ha una persona que es diu Antoni Miró, amic seu, que va vessar la primera gota de la memòria de l'Ovidi, que va ser Antoni Miró, que va fer l'antologia l'any 2000, l'antologia de l'Ovidi. Des del 95 que va morir el 2000, la presència del record de l'Ovidi era nul·la pràcticament, i després Núria Cadenas, que va fer el llibre d'homenatge a la biografia d'Ovidi, que era el 2002. I a partir d'ací sí comencen a aparèixer unes successives gotes, algunes des de l'acció artística. Recordeu el disc de la Fera Feroce, dels membres d'Inadaptats.
Després, des de l'acció cultural, com l'any Ovidi, allò que entre tots convertim el 2005 en l'any Ovidi, que s'enceta en una editorial que s'escriu a la revista En The Rock i unes quantes coses més, es crea un logotip de la campanya, i l'homenatge dels actors i la vestida de llar del 2006, que és l'Ovidi se'n va a Palau, que és l'homenatge del món alternatiu, sobretot de Barcelona i de la resta del país, al Palau de la Música Catalana de Barcelona, en mans en aquell moment de Félix Millet. S'ha produït a partir de l'any 2000 100 versions de les cançons d'Ovidi Montllor, 100 versions. És molt. Hem fet, amb tota aquesta tasca que hem anat fent entre tots durant aquest temps, hem convertit la figura de l'Ovidi Montllor, la seva obra, en un clàssic de la cultura catalana, i tot ha sigut més fet amb voluntat que amb coordinacions. Però potser d'aquesta xamba que hem tingut podríem aprendre que realment tot això es pot organitzar i aconseguir. Perquè el nostre teixit és fràgil i sense les eines a l'abast la nostra tasca amb la figura de l'Ovidi, que és on concrete jo aquesta mini-hegemonia dins de l'hegemonia, no serà duradora. Per això aquest any jo vaig besar la meva goteta, que va ser la crida a celebrar els 20 anys de vacances, i els casals i ateneus també preparen actes arreu del país, prepareu actes arreu del país. Crec que podríem prendre també la feina de l'organització de la celebració dels 20 anys, aquesta memòria històrica, com a laboratoris de construcció d'hegemonies, perquè si ara fem un estudi sociològic de la influència de l'obra d'Ovidi en persones menors de 20 anys, ara que fa 20 anys que l'Ovidi no està, hauríem de parlar de la tasca que nosaltres hem fet. I això és una construcció d'una hegemonia. Si nosaltres no haurem reivindicat Ovidi Montllor, que com deia ell en el seu text, era un maldito, perquè tenia una ideologia, com el defineixen els seus amics i com en parlava ell, l'Ovidi era un comunista anarquista, així es definia ell, i a causa d'això va tindre el maldejament que va tindre i que altres no van tindre. Crec que la nostra missió com a agents culturals és sintetitzar els mecanismes que produeixen que les gotes mullen, perquè totes i tots estem en això perquè volem mullar. I acabem una frase de l'Ovidi, on ell explica la cançó de les meues vacances a un concert que va fer el 20 de març a Madrid, el 1981. Deia: les meues vacances seran la mort. No sóc persona tremendista ni estudie metafísica ni cap altra cosa que faça referència al destí de la gent. Aprofite la cançó per explicar allò que voldré quan em mora. Al mateix temps, m'enric de l'amor real. Considere que el pas per aquesta vida, més mort que vida, ens fa ser més amics de la mort, menys repulsius a ella. I m'incline a pensar que tot allò fet en vida no mor. És la nostra aportació a una possible vida, amb mayúscules, futura.